a tot Suècia hi ha més de 20 Ikeas. Avui m'he vingut a un molt especial, el primer Ikea de la història. No, de fet, aquest és el primer Ikea de la història. I ara mateix ja no és un Ikea, ja no és una botiga. Ara és un museu. Entrarem a dintre per descobrir la història d'Ikea, com va néixer aquesta cadena tan famosa originària de Suècia i com el seu fundador va aconseguir construir l'imperi que tenim avui en dia. Estem dintre del Museu Ikea, anem a veure la història de la marca. El primer Ikea es va obrir aquí, a Älmhult, a Suècia. Ingvar Kamprad, el fundador de la marca, tenia només 17 anys quan va decidir començar. Ikea va començar venent bolígrafs, caramels i targetes de Nadal, fins que va acabar venent mobles en els que els hi posaven noms suecs per poder distingir el país d'on venien. El nom Ikea no té res a veure amb mobles, són simplement inicials del seu fundador. Al voltant del museu et dones compte de la innovació i dels mobles d'avantguarda i sobretot un espai molt interessant en el que es tractava de mobles dissenyats íntegrament per grups femenins. De fet, hi havia una màquina que provava la resistència dels seus mobles, de quantes vegades et pots sentar en una cadira per la seva utilitat. Els anys 50 van canviar la història de la marca per sencer. Explica la història que un dels empleats volia portar una taula en el seu cotxe i el que va passar és que no va poder aconseguir ficar-la al maleter. El fundador d'Ikea, sobre el que parlàvem abans, va tenir una brillant idea, desmuntar-li les potes, i això va fer l'inici dels mobles plans. El catàleg d'Ikea és el catàleg més distribuït arreu del món. És un catàleg amb moltíssims anys d'història i va començar als anys 50 quan va començar Ikea a fabricar i a vendre mobles. Ikea va anar creixent, fins al punt d'arribar a les 483 botigues arreu de tot el planeta, arribar a pràcticament tots els continents, menys l'Antàrtida, això sí, i ser la cadena de mobles més gran del món. Ikea és estudiat a totes les escoles de negoci és gràcies a això, al seu disseny democràtic. A l'hora de dissenyar un producte, primer el que penses en el preu, en fer que un producte tothom se'l pugui permetre. Després pensen en la sostenibilitat, després pensen en les formes, en que sigui maco. Però el primer i més important per Ikea és fer un disseny que sigui accessible per tothom. Llavors, tot això ens porta al que realment és el que explica l'èxit d'aquesta marca. Els preus baixos. El preu baix és el repte principal d'Ikea quan creen un moble, aconseguir el mínim cost possible per fer que sigui accessible per tothom. L'entrada del museu té un preu de 60 corones sueques, al voltant de 5,50 €, i amb això tens accés a cafè i aigua en el restaurant d'Ikea. Però en el restaurant d'Ikea hi ha una cosa que a la gent li agrada encara més, les famoses albòndigues sueques. Anirem a provar-les. Arriba l'hora de dinar, ens hem vingut al restaurant de l'Ikea, plat tradicional, el plat que va fer famós el restaurant de l'Ikea. Les famoses mandonguilles de l'Ikea amb salsa marró. Hi ha que reconèixer que aquestes mandonguilles molta gent les associava a Suècia, però es va reconèixer 2018 a mans del govern suec que aquestes mandonguilles són originàries de Turquia i que les va descobrir el seu propi fundador d'Ikea quan va fer un viatge. Per tant, no són un plat suec en el seu 100%, són un plat que va descobrir el seu fundador en un viatge a Turquia. Plat finiquitat, mandonguilles finiquitades, boníssimes com sempre amb la seva patata. Els pèsols els deixem, no soc el major fan dels pèsols. Boníssim, un altre cop al restaurant de l'Ikea complint, el qual ha sigut més que bo, així que bona ressenya que s'emportarà al restaurant de l'Ikea. Això que tinc aquí darrere, l'hotel de l'Ikea. Si vols dormir en una habitació plena de mobles de l'Ikea, com fos dormir en una de les teves botigues, pots venir aquí, Hotel Ikea, just davant del museu. Ara entrarem al primer Ikea de la història, a veure què tenen en ell, quines són les curiositats i quines coses que tenen aquí no tenim a Espanya. Comencem anant al restaurant, que sol estar a la planta de baix a Espanya. Primera diferència que trobem, aquí el trobem a la segona planta, on accedeixes ja directament en aquesta part dels mobles. Òbviament no seria l'Ikea si no hi haguessin els famosos llapissos gratis, que ens en quedarem un de record. Ara anem a veure el menú que tenen aquí en el restaurant de l'Ikea de Suècia. Aquí podem veure diferents menús, menú des de 122 corones, les famoses mandonguilles, tenen el pollastre empanat, pastís de formatge, pastissos de xocolata. Després tenen tacos, això no ho havia vist mai, tacos de pollastre al restaurant de l'Ikea. Ara que hem vist el restaurant, anem a veure una miqueta a l'Ikea per dintre i aprofitarem per fer un ull a aquests famosos noms suecs que ningú mai sap pronunciar i intentarem buscar les traduccions a veure quina cosa trobem de tot plegat. Perhub vol dir la granja d'en Par.
sol ser un nom que es fa servir pels pobles que estan en els petits llocs de Suècia. Gaire poc sentit, no?, per un sofà al qual tu podries tenir a casa teva perfectament. Però, bueno, al fundador d'IKEA li encanta, no?, posar noms estranys a les coses. Anem a mirar algun més. Anem a aquest d'aquí. Birdsju. Birdsju vol dir llac lluminós i és una tauleta de menjador. Un amic que es diu Àlex, tens una amiga que es diu Àlex, doncs ara, per què no, pots provar amb l'escriptori, que es diu Àlex, que és aquest d'aquí. Per tant, ja saps, pots aconseguir un amic, una amiga i inclús un escriptori amb el mateix nom. Després de fer una miqueta al paripé, analitzant els noms de l'IKEA, m'ha entrat una miqueta de gana, així que això es mereix que anem a la cafeteria i provem el menjar típic de la cafeteria de l'IKEA, els que tenen els seus famosos hot dogs. Aquí trobes diferents coses en aquesta cafeteria. Per començar, trobes aquí les famoses salxitxes sueques, en les que, bueno, pots inclús trobar les famoses que fan servir ells per al seu Frankfurt. Diferent caviar suec, tens inclús peix fermentat, un menjar molt típic d'aquí de Suècia. Per tant, menjar típic de Suècia, el que pots trobar aquí en aquesta botiga de l'IKEA, com és normal, estem a Suècia. I les famoses mandonguilles, que te les pots endur a casa, congelades, amb el puré de patata al costat, just ja preparat, perquè et puguis fer a casa el menjar. Ja tenim el menjar de l'IKEA. Hem agafat el famós hot dog de l'IKEA, hem agafat una pizza, també. I tot això ha costat 2,47 €, incloent també una beguda il·limitada que pots recarregar quan vulguis. El menjar de l'IKEA sense ser massa car mai. Què us ha semblat el poble de l'IKEA? Quines coses creieu que li falten? Creieu que ha aconseguit ja arribar a ser un parc temàtic, que és el que volia el seu fundador? Us espero que poseu els comentaris i que em prepareu per la pròxima aventura, perquè es venen coses molt guapes pel canal. Recordeu, subscriviu-vos, doneu-li like i seguiu recolzant aquest contingut perquè ve molt més i molt millor.